remodelació de govern central. El president Pedro Sánchez acaba d'informar el rei dels canvis a l'executiu que afecten àmpliament la part socialista, fins a 7 ministeris. Carmen Calvo surt del govern i Nadia Calviño serà la vicepresidenta primera. En canvi, es mantenen les carteres d'Unides Podem. D'aquí uns minuts està previst que Sánchez comparegui a la Moncloa per informar de la crisi de govern. Bon dia. Aquí a les Illes entra en vigor la prohibició de vendre alcohol a comerços i benzineres a partir de les 10 del vespre. Tot per frenar les botellades que han disparat els contagis de Covid entre els joves. Aquestes que ara veureu són imatges de l'operatiu policial que es va desplegar a Palma per evitar que el jovent es concentrés a zones com el polígon de Sant Castelló. Han detectat concentracions a les zones de Safaixina i al passeig marítim i han aixecat més de 76 actes, la majoria per botellades. Els controls continuaran aquest dissabte. Els veïnats de Santa Catalina diuen que estan farts de suportar renous. A cada rajada, els botellots es concentren al passeig marítim i provoquen un renover. La policia local no dona l'abast. Aquests són alguns dels altaveus que han intervengut els darrers dies, però diuen que és que no tenen agents abastament. I govern i sindicats comencen a negociar com seran les oposicions que s'han de convocar per reduir la temporalitat dels treballadors públics. A Balears estan parlant de més de 50.000 persones. A l'IMAS, a l'Institut Mallorquí d'Afers Socials, estaria afectada més del 80% de la plantilla. Segons els sindicats, en molts casos són persones que duen més d'una dècada fent feina per a l'administració i que podrien perdre la plaça si suspenen aquest examen. La Direcció General de Funció Pública diu que puntuarà l'experiència, però l'examen s'ha de fer sí o sí. Yo creo que lo tienen que vivir como una oportunidad. Es un plan de estabilización donde tenemos que marcar los márgenes y el procedimiento para hacer ese proceso selectivo. Lo que está claro es que no podemos vulnerar el principio de igualdad, mérito y capacidad. Y que cualquier persona de la calle también puede acceder a la administración pública a obtener un puesto de trabajo fijo. A l'aeroport de Palma avui assolim el màxim de moviments aeris de l'any amb més de 800 vols. La decisió d'Alemanya d'incloure Balears a les zones de risc per Covid no ha frenat de moment l'arribada de turistes tant per aire com per mar. Aquest matí arribava al port el creuer Aida Perla, que és el tercer aquesta setmana. La colònia de Sant Jordi és un dels punts de Mallorca amb més planta hotelera oberta. Un 93% dels establiments ja estan operatius. Però segueixen de molt a prop les notícies que arriben dels principals països emissors que poden canviar el ritme de la temporada en qualsevol moment. I avui, dia 10 de juliol, dia de Sant Cristòfol, vegeu com em desperta Pollença. Els camioners han celebrat així la festivitat del seu patró. Han celebrat la tradicional desfilada pel poble, però enguany no han pogut llançar caramels per mort de la Covid. I el temps d'esports, bon dia. El Reial Mallorca aposta per jugadors que ja coneixen la primera divisió. És la gran diferència amb l'anterior vegada que es va pujar a la màxima categoria. Fa dues temporades, Amat, Afeo, Àngel i Jaume Costa arriben ara amb un bon número d'enfrontaments a l'elit espanyola. Tan sols el porter eslovac Dominic Graif no ha jugat a la primera divisió espanyola. I avui hem vist per primera vegada Sergio Cirio, la concentració de la UD Eivissa que va iniciar fa 6 dies a Terres Murcianes. El davanter es va lesionar el passat 9 de maig d'una fractura completa del taló d'Aquiles. Albert Torres disputarà els seus segons Jocs Olímpics a Tòquio després de la seva experiència a Londres 2012. El ciclista en pista de Ciutadella participa a Òmnium i també a Madison. Aquesta prova en companyia de Sebastià Mora. Després veurem...
Bon dia, i avui encetam el cap de setmana pendents d'aquest episodi de calor extrema que ja afecta bona part de la península Ibèrica i que demà es traslladarà al litoral mediterrani i també a les Balears, amb aquesta punta de calor que esperam per dilluns en temperatures que podrien arribar a tocar els 40 graus. Avui, de moment, les temperatures han compensat a pujar una miqueta, sobretot respecte a les d'ahir, però ara mateix els valors queden al voltant dels 34 graus, a punta de l'interior nord de Mallorca, però la resta al voltant d'aquests 30-31, per tant, temperatures encara podrien dir que relativament agradables i pròpies per a aquestes alçades de l'any. De fet, aquesta és l'imatge que tenim des del port de Pollença, 30 graus de temperatura, el vent aquí bufa de nord-est, ha entrat una miqueta al gregal i el cel, com podeu veure, totalment estirat. Demà també molta més pols en suspensió i amb vistes a dilluns també arribarien alguns núvols.